Anit vam tornar a fer la ruta martiana de Palma, però aquesta vegada amb una gran diferència. Ahir era el primer dimarts que es feia aquesta activitat amb la llei antitabac en marxa i la veritat és que de públic no en va faltar. La majoria de restauradors estan en contra, jo estic a favor, però jo crec que hem d'evolucionar, no podem anar cap enrere. O sigui, si estem a Europa, estem a Europa. Però, és clar, més gent al carrer fumant pot provocar més renou. Els veïnats s'ho prenien amb resignació. El que sí volen solucionar d'immediat és l'aparició de centenars de llosques com aquestes al carrer. De fer-li una interpel·lació a l'Ajuntament, de treure, com que no ho permet la normativa, deixar-los treure un cent res en el carrer. Perquè, clar, vulguis o no vulguis, són cent de colilles que s'acumulen en el portal. I entre els visitants de la ruta, opinions diverses. Uns contents per la llei i els altres no tant. Que almenys arribo a casa i no estic fent pudor, fum, i a més fum menys, con lo cual yo me va bé. No us poseu d'acord de cap manera? No. No, ella y yo no. Pero luego cuando sale de fiesta le gusta no oler a tabaco. Sí, pero igualmente va a ser súper incómodo porque salir de fiesta y no poder fumar en el local donde estás es un caos. Pero es lo que hay. En Europa se hace así, pues aquí también. 25 locals de Palma formen la ruta martiana i que ofereix tapes a preus assequibles. Una ruta que ara, sense fum, sembla tenir una salut de ferro.